Els Objectius de Desenvolupament Sostenible són 17 objectius de caràcter ambiental, social i econòmic per transformar el nostre món, el nostre municipi i millorar la vida de totes les persones. Objectiu número 4. Educació de qualitat. Garantir una educació inclusiva, equitativa i de qualitat i promoure oportunitats d'aprenentatge durant tota la vida per a tothom. 781 milions de persones de més de 15 anys són analfabets i més del 60% són dones. Aquest ODS demana garantir l'accés a l'ensenyament i potenciar que tothom acabi l'ensenyament primari i secundari, que haurà de ser equitatiu i de qualitat. Una educació de qualitat és la base per millorar la vida de les persones. Com hi puc contribuir? Informa't i participa de l'oferta formativa del teu municipi. Defensa una escola pública i de qualitat. Educa en igualtat, rebutjant qualsevol mena de discriminació. Fer un món millor també és a les teves mans. Treballem plegats per portar el municipi cap al 2030.